Oh, it's horrible. It's not good. So it made you feel nervous and... Horrible. Així defineix la quarantena aquest turista britànic que acaba d'arribar a Mallorca. Assegura que si ho arriba a saber, no hi hauria vengut. Són les primeres reaccions a la mesura anunciada pel Regne Unit i que ha entrat avui en vigor. Tots els que arribin des d'Espanya hauran d'estar aïllats durant 14 dies. Bon dia. La reacció ha estat immediata. Tu ja has cancel·lat tots els vols a Espanya programats per avui, però fa just uns minuts el turoperador ha confirmat que mantindrà els paquets vacacionals a les illes durant els propers dies. El Regne Unit recomana no viatjar a la península, però de moment aplica igualment la quarantena als passatgers que arriben des de les Balears. La decisió del govern de Boris Johnson, anunciada ahir vespre, per sorpresa i només unes hores abans d'entrar en vigor, ha deixat en xoc el sector turístic de les illes. El govern cerca un acord per establir un corredor segur amb el Regne Unit i reivindica la baixa incidència de coronavirus a les Balears. Els hotelers estan pendents de les negociacions, però parlen ja d'un cop mortal al sector. Acaben d'obrir portes i alguns ja es plantegen tancar. El pessimisme s'estén especialment en aquelles zones més especialitzades en turisme britànic. Feia només 15 dies que havien començat a rebre turistes. Però la resta també tem l'efecte contagi que pugui tenir la decisió del Regne Unit en altres països emissors. La investigació a l'autoritat portuària s'amplia a més departaments de la institució. La Fiscalia Anticorrupció revisa diversa documentació a la segona planta de la seu de l'organisme, on se troba contractació. Podem demanar a Armengol que aparti del càrrec Joan Gual de Torrella mentre s'aclareix la seva responsabilitat. I el govern defensa la presumpció d'innocència. Donen negatiu de coronavirus tots els migrants arribats aquest cap de setmana a Mallorca i a Eivissa. A Palma continuen retingudes a l'estació marítima les 31 persones interceptades al sud de Cabrera, però es preveu que siguin traslladades a la península en les properes hores. I els esports, Joan, el Poblense ja és nou equip de segona divisió B. Sí, Jota, 31 anys han passat de la darrera vegada. Com dèiem, 31 anys. Després, el Poblense torna a segona B. El somni de l'ascens per als dos Cartroia es va convertir en realitat després de superar 2-1 el Mallorca B al municipal de Santanyí. La festa es va desfermar damunt la gespa. Imagínate, cuando ves tanta gente feliz, tanta gente en esa Pobla pendiente de nosotros y que les podemos pues, dar esta alegría que nos hemos llevado hoy, pues es súper emocionante. 38 años que pujàrem, 31 que varen de ballar y bé, ara hem tornat a aconseguir aquesta fita tan històrica. I més ascensos, el Gènova i la Penya Esportiva Sant Jordi són els nous equips de tercera divisió. El Gènova va superar el Porreres, mentre que un empat davant el Campos va bastar els pitiosos per ascendir a tercera divisió per primera vegada en la seva història. Després ho veurem tot. La catedral de Mallorca ha acollit avui la missa funeral per totes les víctimes de la pandèmia a les Balears. Un centenar de familiars han participat a la celebració presidida pels tres bisbes de les illes. Demanen prudència i responsabilitat, sobretot els més joves davant els nous brots. Al peu de l'altar s'han dibuixat la silueta de les Illes Balears en les espelmes que s'han encès per cada una de les víctimes. I avui el temps està ben pendents d'aquesta pujada de les temperatures que ja es reflecteixen als termòmetres de molts indrets de les illes. Tomàs, com ho tenim? Bon dia, Jota. Doncs aquestes temperatures que van pujant i que ja es nota. De fet, a les 10 del matí ja havien superat els 30 graus en molts de punts de l'arxipèlag i a les 12 gairebé han superat la temperatura màxima que van tenir durant el dia d'avui. Avui, ara mateix, tenim 36 graus ja cap al sector de Llubí, superam els 32 a Menorca, o també cap a les Pitiuses, aquests 32-33 graus, per tant, unes màximes que han pujat i que pensant que durant el dia de demà i dimarts
arribaran a pujar una miqueta més i podrien fregar els 40 graus de temperatura a l'interior de Mallorca. Ara mateix, perquè fa la situació a l'estat del cel, doncs ja ho podeu veure. Des del Puig de Sant Salvador, ambient totalment radiant, cel ben destapat arreu de l'arxipèlag, el vent que bufa fluix, la situació de marítima també molt tranquil·la al conjunt de les illes.